Tant de bo sigui llarg. Feliç Sant Jordi. Espero que la lletra i l'escriptura siguin la vostra llibertat. Cada passa pes i menys. Tant de bo que quan tornis a casa no t'atrapi la llàgrima als ulls. Que passis full. Tant de bo la mentida no vagi mai vestida i que et porti el vent quan vingui el llop. Tant de bo que la por no sabrà si a la pena o no, no. Feliç Sant Jordi. Tant de bo ens sedueixi el paisatge, tant de bo que els fantasmes ja no mirin sota el llit, que la nit no t'apagui l'espelma, que es fongui el neguit. Tant de bo et donguin fil i no et tallin les ales, caure sobre vellut, que no et donguis per vençut. Tant de bo un dia el mar sigui sud, oh, i que t'envolti la gent de mirada transparent. Que el viatge, tant de bo que 1000 paraules valguin més que una imatge. Tant de bo que aviam taules la partida, que la vida fos més innocent, un joc de nens. Tant de bo passi un tren cada dia i que la fi del món no tingui final de via. Tant de bo quedi pres qui empresona, que coneguis la felicitat en persona. Molt Rincó, una novel·la de misteri, una estona per disfrutar. Feliç dia del llibre. Cosa de tres. Tant de bo que la sang fos germana i no l'arma dels impotents, que caiguin panys. Tant de bo s'obrin totes les portes i et rebin amb un benvinguts. Tant de bo que la vida... En aquest temps tan difícil, si vols sortir, agafa un llibre i llegeix. Tant de bo sigui llarg el viatge, tant de bo que l'equipatge cada passa pes i menys. Tant de bo que quan tornis a casa no t'atrapi la llàgrima als ulls, que passis full. Tant de bo la mentida no vagi mai vestida i que et porti el vent quan vingui el llop. Tant de bo que la por Feliç dia de Sant Jordi. sia la pena o no, no. Sedueixi el paisatge, tant de bo que els fantasmes ja no mirin sota el llit, que la nit no t'apagui l'espelma, que es fongui el neguit. Tant de bo et donguin fil i no et tallin les ales, caure sobre vellut, que no et donguis per vençut. Tant de bo un dia el mar sigui sud, oh, i que t'envolti la gent de mirada transparent. L'amistat duplica les alegries i divideix les angoixes per la meitat. Tant de bo sigui llarg el viatge, tant de bo que 1000 paraules valguin més que una imatge. Tant de bo que aviam taules la partida, que la vida fos